De Sant Antoni és una de les més llargues i seculars tradicions de Menorca, perquè en ella, el dia de Sant Antoni, es commemora l'entrada del rei Alfons el Liberal de la corona de Catalunya i Aragó a la Menorca sarraïna i fa la ocupació i l'annexió de Menorca en el regne d'Aragó. Aquesta festa actualment té una doble dimensió, perquè no és només la festa del patró de Menorca, el patró principal de la diòcesi, és també la diada del poble de Menorca. Avui surt molta gent a passejar, a veure la professió dels trastocs. Ara són a missa i, bueno, com veus, està ple de gent. És un dia molt familiar i hi ha la fira, que tothom, bueno, tothom passeja, compra productes típics. Hi ha gent que va fer quatre tapes, un vermut. Ho vas provar un poc? Què s'ha fet a Menorca? No ho pensava que sortia tan bo a Menorca. Van començar cinc amics, com la cervesa, van començar... Vam fer proves i fer cervesa per nosaltres i ens va agradar el tema i vam començar a fer-ho cada vegada més gros, més gros, més gros i miràvem si podíem fer a nivell d'empresa i a nivell de Balears i vam muntar una empresa de fer cerveses. Fa un any i mig ja que han sortit a la venta i bueno, estem per aquí, per Menorca, per Mallorca també, per Eivissa i per Catalunya. I anant lluitant, que és el que toca en aquest temps. És una cervesa com... és especial, no és les típiques lagers aquí que estem acostumats. Una cervesa és... una cervesa tipus ale, un altre tipus de fermentació. I aquí a Espanya tampoc no hi ha molta cultura de cervesa. Com també als altres llocs d'Europa, cada poblet té el seu tipus de cervesa, com el que passa aquí en els vins, a Espanya no ha passat. Hi ha cinc marques grosses que tenen un tipus de cervesa que entre si et semblen molt, i ja està. I a poc a poc ara a Catalunya també s'està començant a introduir aquesta cultura de la cervesa, molt de tipus diferents, i a poc la gent es va acostumant i va provant diferents coses i cada vegada té més acceptació. Claro. Bona. Bona. Sí. Cos, es mata que té el col. Quina graduació té? Té 6 graus. 5? 6. 6. Normals tenen entre 5 i 6. Sí, una voldant, per exemple. Sí, una voldant. Bona, té molt bon bevent, deixa bon gust, refresca. No, és fresca molt especial, no està ni pasteuritzada ni filtrada, que nota molt més el gust. I quina composició té? Està fet amb malta Pilsner i després també té un pot de blat. Un blat 5, no? Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.
Sí, a mi és aquest. Sí. Què te posa? Tall de peça, té un quart. Un quart, mira, t'ho dic. Aquests són 7,99 i no fa falta nevera ara. Aquest? Dos? Així, gràcies. La fruiteria que hi ha, sí, de quin volies? Un cantó. No, perquè som animals. Decorat, també? Sí, escolta. Molt bé. Tenim quatre tipus de formatges en diferent decoració. El primer és estendre. Aquest és mitja salera, és l'únic que tenim pasteuritzat. Després ja passaven el semicurat i després, si no, ja anem a el que són els curats. S'anyejo, aquest és el més vell de tots, ja té més d'un any, i els quatre tipus és el que tenim, és el que tenim a la finca. I es pot dir que és una empresa familiar. Sí, sí. L'amo, diguem, és el germà, hi ha dos germans més i un company, i ma dona també fa feina allà. I ho fabricam nosaltres mateixos, produïm el que és tot el formatge allà. Després també el que tenim és embotit. Sos d'un amic, però bueno, ell també té el que és la sobrassada tendra, té la sobrassada curada, en té de picanta, té botifarrons blancs, de negres, té escoixot, la carn eixua, això també agrada molt. I després també el que tenim és mel de Menorca. La mel de Menorca és de mil flors. Aquesta està feta a l'or. Això és requesón. Sí. Grossat. La gent respon bastant bé en el formatge menorquí. A més, quant és artesà. La veritat és que així fet en llet crua té bastant d'èxit. ¿D'este tierno? ¿Queréis algo más? 3,30. Gracias. Escolvados lo hace un any antes de la guerra. Els duos, mon pare, i es va morir l'any 60 i després el vaig agafar jo. Molta paciència, moltes hores de feina, i com que jo visc a la casa, no he mirat mai si obria una hora ni l'altra. Jo tenc casa dalt i aquí tenc un raconet per atendre més bé els clients. I aquí tens la tenda i atenc els clients també com puc. Allà de tot. Des embotits, formatges, sobrassades, bombons, licors, de tot. Una gran persona, una dona que sempre està obert a tothom, que si és amb el teu favor, te'l deixa, te'l dona, perquè molta gent en la crisi que hi ha bé, ja te mostraràs el munt de puntes que té, qui fia tothom, i molta gent menja gràcies a ella. Però saps que per Sant Joan, aquí vens i trobaràs obert, trobaràs bona cara, n'hi has dins la cuina i si hi ha una lata de barbretxos, menjaràs una lata de barbretxos i faràs un de gin amb llimonada i no vol que siguis que teu. Avui ara acabaràs la missa, i després anirem a fer, bueno, anirem a fer vermutet, també, pot de calmar la romana, i el vermutet, no? I de... Molt típic, són molt típic, és calmar la romana. I després anirem a la plaça de Sant Antoni, a veure què li fan el porc. Que sort que els regala ell. Jo ara me jubilaré, tinc un defecte de genolls, de cames, no puc estar molt dreta, i he decidit jubilar-me, ja me toca. En els 81 anys ja me toca. Bon dia, Olga. Bon dia, està bé. Com estàs? Tot bé. Va bé la vida? Beníssim. Mira, ara passava per aquí i feia tant d'anys que no venia a fer la feina que pensava, tinc que veure si encara hi és. Encara hi som. Se'n recorda de Cana Fòlia que venia, bueno, que venia a fer de representant? Vaig començar a fer de representant, en té 8 anys, estic a punt de jubilar-me perquè en té prop de 60 i encara hi és aquí. I encara hi som. I estàs ben igual que fa 40 anys. I del crotó. I la botiga també. La botiga també. Sí, ve la gran de Moret. Jo no. Molt, però no, ve que sé. Ve la gran de Moret. Igualment. Adéu, vagi bé. Adéu, adéu. Adéu.
I després hi ha festa en el carrer perquè s'organitza una processó que fa passejar per Ciutadella la imatge del Sant Abat, del Sant Antoni el Patró, fins a arribar a un punt de la ciutat, la plaça de les Palmeres, en el que una persona pertanyent a la corporació municipal dona tres tocs en el punt on hi havia la porta d'entrada a la ciutat, la reina, i vol rememorar de manera legendària i simbòlica aquella crida que fa fer el rei Alfons quan va entrar a Menorca i va picar per tres vegades amb el seu penó a la ciutat tancada, a la Medina Menorca, perquè lliuressin Ciutadella a la corona cristiana de Catalunya i Aragó. Cuenta, molt bé. I tot el resto junta? Ok. Avui és excepcional, la quantitat de gent que hi ha al carrer un dia normal ni s'hi sembla. Sant Antoni és una festa que la gent aprofita per sortir amb la família i fer un dinar familiar i sortir al carrer. En l'hivern aquesta és la festa més senyalada. Avui és una festa calmada, no té res a veure amb les altres festes. La festa de Sant Joan, que és la festa que tothom es desmadra. Som calmats aquí a Ciutadella, no feim maig, no? Només per Sant Joan. Si me pots passar a la 14 també, que la marge a la Romana, senyores, pot de pa que em voleu. Així el lot. De tapeu el més clar que és el més clar que sí que és calamar la Romana. A després dinar, poden dinar de tot avui, hi ha de tot. Mira, tenim per costum cada any venir aquí, fem un vermutar i esperant que vengui el professor, després anem a fer una volta, a veure el garbó i el porc, a veure aquí tocat. Rifen un porc i esperarem a veure aquí tocat. Si vos toquen altres, farem porquetjades. Un temps no els posaven a les carpes, avui en dia. Enguany no n'hi ha gaire, però bueno. Hem vingut a veure els tres tocs, perquè ens agrada molt. Venim cada any i ja de pas també miren molt les tenderetes que hi ha. Ai, això m'agrada molt, venim cada any, ens trobam aquí. La tradició era de Menorca. Sí, i aquí en els mercadillos aquests hi ha cosa tradicional que altres vegades no ho veus i aquí sí, està molt bé. Aquí hi ha les tres festes molt importants, Nadal, cap d'any i després Sant Antoni. Hem vengut a fer el vermut i després a veure els tres tocs, perquè ens emociona molt els tres tocs. És una cosa que ens agrada molt. Almenys això m'estira molt sentir que els tres tocs t'emociona. No sé per què ni per què no, però ens estira. Anem a comprar dàtils i anar a comprar formatge o marmelada. Sí, sempre comprant, sempre cosetes. És una festa que no la deixem. Almenys, per la meva part, hi ha molt d'ambient sempre per Sant Antoni. La gent surt molt, li agrada mudar-se, després van a dinar, i nosaltres, després de dinar, vam anar amb un club de jubilats i jugam a bingo, i ja han passat el dia. En aquests moments anem a commemorar amb els tres tocs el fet històric de l'entrada del rei Alfons III a Ciutadella el mes de gener de l'any 1287. I ens va adonar de la importància de les nostres arrels com a poble, també ens anima a treballar junts en el camí de l'edificació d'una societat que, sent plural, manté la unitat i la força per viure en pau.
ciutadans i la gent de fora, tothom col·labora a fer una gran festa. Els tocs estan fent magnífics. Un, dos i tres. Señora, prueba un manchego rico, exquisito, ¿eh? Exquisito, un gusto para el paladar, pruébelo. Aprovechen porque el primer premio nacional se me está agotando ya, ¿eh? Aprovechen que se está agotando el primer premio. Prueben, señores. Exquisito todo. Hola, ¿qué tal? Si te llevan la oferta te ahorras 10 euros. Esto vale 20 y esto 30. No lo vaya a meter usted en frío. Un plato llano, un poquito de aceite de oliva. Esto lleva unos poros. Con el aceite le hace una pantalla. Mientras días más pasa, te coge mejor buquete. Ni mira nada, ¿eh? Nada. Muchas gracias. Que tenga un buen día, ¿eh? Nos quedan 6 quesos. Aprovechen que se agota, señores. ¡Se agota! Pues llevo viniendo ya 3 años y la verdad que cada año tenemos más éxito porque ya la gente conoce nuestro producto y cada año estamos más consolidados por aquí, por la zona. Somos fabricantes, esto viene de Santoña y luego mi mujer es manchega y traemos los quesos manchegos. El maridaje perfecto. Venimos con un camión grande, con todo con frío y todo organizado. La doble cero es una anchoa sobada a mano que la depilan de una en una y es una anchoa que la curamos en una cueva natural. Con aceite de oliva. Lleva un proceso todo natural, ¿eh? Y luego llevamos aquí bonito de costera, hemos traído un bonito de costera que lleva lomo y ventresca en aceite de oliva. Esto es un deleite para el paladar. Esto sale 1x18 y 2x30. Mire qué anchoa, una maravilla, sin espinas. Exquisito, ¿eh? Es cantábrico. Sí, cantábrico, exclusivo del cantábrico. Es un gusto para el paladar. Pruébenlo, que está divino. Prueba, reina. Esto que lo prueba le alegra la vida aún más. Llevándote medio 30, te ahorras 10 euros. O dos cuñas a 15 y puede combinar con dos tipos de queso de los que más gusten. Y el medalla de oro también está exquisito, ¿eh? Pruébalo también. Prueba guapa, que te va a encantar. Pareja guapa, pueden probar, ¿eh? Pueden probarlos todos que estamos de rebaja. Hemos traído un paraíso gastronómico para vuestros paladares. Un deleite para el paladar. ¿Cuánto? Muchas gracias, gente guapa. ¿Eh? Nos vemos. Me encanta Menorca, ¿eh? Esto es un paraíso. Este año quiero venir con la familia por primera vez, porque me ha encantado. Hay mucha tranquilidad, tenéis buena gastronomía y bueno, y la verdad que hay buena expectativa y hay mucho público, ¿eh? Y ahora me va a disculpar, pero tengo clientes que atender. Un escándalo. Probar este manchego. Exquisito, señores. ¡Qué maravilla! Sí, sí. Sóc un vi dissenyat el 2006. I la varietat de rem? La varietat és merlot, una miqueta d'ull de llebre, i un poquet d'un cep autòcton que hi va en planta negra. Aquest és el primer vi oficial de l'illa de la Terra. És el bòtil nombre 1. Aquí tenim aquesta pancarta que amb la qual nosaltres pues, anem pregonant aquest nombre oficial. El primer bòtil de vi de la Terra de Menorca es va concedir dia 17 de gener del 2003, tal dia com avui. I llavors, esclar, jo ara considero que sigui un vi, que el nombre sigui nostre, sinó que és un nombre que el brindam a tota Menorca i a tots els menorquins. Aquesta etiqueta és una etiqueta que la va fer un pintor francès que li diuen Xavier Vilató, un pintor, diguéssim, de gran tradició a França, perquè és un sobrino nieto d'en Picasso. I el que a vegades un viticultor no pot explicar en paraules, un pintor és capaç de reflexar-ho, no? És un nom que és purament des temps de la corona de Mallorca. És el moment en el qual la corona de Mallorca passa a la corona d'Aragó. En Ferrer de Montpalau era un cavaller que havia vingut en la Reconquesta, i a través de, diguéssim, se van aliar una part de la noblesa mallorquina com eren els Tornamira, i ells i la seva connexió a Menorca era Ferrer de Montpalau. És més bé un intent d'unió a través d'un vi. El tàquer. Molt bé. El millor que podíem trobar. Aquest, això és un cirtallant de pura pepa. Sí, sí, sí. Bon vi, vols fer un glopet de vi? Sí, i tant, va combinar. Vinga, va. Sí. A més, fan un dels millors formatges de Menorca.
formatge d'Estudons, sí, eh? Un formatge ecològic fantàstic. Boníssim, eh? Salut i alegria, sí, i Sant Antoni. Sí, eh? Sí. Allò de que, lo que le dice el vino al queso, abajo te espero. Brindarem per tots els menorquins, sí, i els ciutadallencs. Tots els menorquins i tota gent del món som mundial. Som bé, mateix, per salut, per salut per tothom, salut. Som fins en aquesta terra. Som mateix. Ah, hi ha beques botes, ara no havia pogut fer en quants dies, la veritat. No, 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 no. Bon dia, senyor. Bon dia. Què tal? Això són... Això són sacallones. Sacallones. Sí. Ah, sacallones. Sacallones. Mm. En vol dues? Sí. Molt bé, perfecte. Això són llangonisses, no? Això és la llonganissa, la típica llangonissa de Vic. Uh-huh. Tot fet nostre. De Vic un final perquè tens una bona dona aquí. Molt bé. Doncs aquesta llangonissa la fabriquem nosaltres allà. Uh-huh. Com pot veure, si la vol provar, la pot provar. Toni. És l'especialitat de la casa. Perfecte. Doncs mira, la llangonissa et surt per 10 euros i t'hi ficaré un xurixet de regal. Algo més, senyor? Tinc també... Aquí tinc una botifarra catalana, trufada, molt bona. També ho coneixem. Sí, és molt típica de la nostra zona. Natural, una catalana natural, sense fècules de patates ni res. Totalment natural i amb trufa del país, Doncs, oi, te seran 15 eurets en total. Perfecte. Moltes gràcies. Vinga, gràcies. Bon dia tinguin, Marc, dos, els que vulguis, maco, tu mateix. Tres, home, tres ja són masses, però no passa res, tu mateix. Aquest any és el segon any que venim, vam venir l'any passat, un mercat doncs, que ens va anar bé i vam decidir repetir-ho, no? Llavors doncs, nosaltres venim aquí doncs, per, o sigui, per fer la venda directa doncs, dels nostres productes, no? Perquè el qual, doncs, això ens ho fabriquem tot nosaltres. Tenim una empresa molt petita a Vic, i una empresa doncs, molt artesana, i bueno, doncs, el nostre sistema de venda doncs, és aquest, no? Directe al client, no? Intentar no ficar intermediaris doncs, pel mig, no? I que, doncs, que la gent també doncs, es puguin aportar doncs, productes de qualitat a bons preus, no? Aquí tenim la llangonissa amb romaní, La llangonissa amb romaní és una gran pebre que tenim. Llavors tenim aquesta d'aquí, és la tradicional. De la tradicional anem cap a totes les altres, no? Llavors ja ens n'anem doncs, amb el que és la sacallona, és un producte molt típic de Vic. Tenim xurixets, ja passem cap aquí amb dos productes cuits que tenim. Un és la botifarra catalana trufada i l'altre doncs, és el bull català. Tenim un llom curat amb pebre vermell, un cap de llom, sal i pebre, tenim una llonganissa amb formatge de cabra. Nosaltres fem venda així per tot arreu, el que és la península, Balears, vull dir, ens movem per tot Espanya. Vull dir, cada setmana doncs, a punts diferents, no? Anem triant mercats doncs, interessants, mercats doncs, que es coneguin una mica, no? com aquest d'aquí, doncs, que és el mercat de Sant Antoni, doncs, és un mercat important, no? Doncs, un dels mercats doncs, que la gent doncs, té com a referència. No? Posem un d'aquests? És blanc, també. Aquest és negre, Aquest és sí, negre. Aquest és el negre. Ah, és una miqueta més gustós que el blanc. El blanc se m'ha acabat. Val. I la catalana és boníssima, sí. S'emporta a portar el bocinet que vulgui, No se l'ha d'emportar sencera. Sí. No, clar. Aquest trosset? Molt bé. Quantes? Doncs, oi, que són 6,60, ho deixarem per 6,50. Si volen provar alguna més, una mica de llonganissa, una mica de xurisset... Està bé, sí. Perfecte. La gent d'aquí, doncs, molt correcta, no? Molt agradables, no? Són gent, doncs, que tampoc s'encanten massa a l'hora de comprar, doncs, que seguida et demanen, no? Es tracta molt bé, la veritat és que nosaltres, doncs, de Catalunya, tothom que et ve aquí i et compra, doncs, a seguida el comentari que és, doncs, són molt agradables. Són coses que dius, bueno, doncs l'any que ve, doncs, volem intentar tornar a venir, no? La veritat és aquesta. Se'n vengen de pressa, Sí. De l'aperitiu, l'emprenc. Sí, tant que sí. Us farà falta alguna cosa més, alguna llengonissa, algun fuet... La teniu d'oferta, teniu una peça per 10 euros i us hi entro un xurisset de regal. Vinga, va, això és cosa bona. Això és per començar l'any amb alegria. Vinga, doncs seran 15 de juny. Thank you.
jo era un al·lot i fèiem Sant Antoni i ja rifaven un poc. El que després venien dàtils i taronges i garbons. I ara hi ha quants anys que els garbons ho van privar. Aquesta gent espera per la rifa d'esport, a veure què és que el treu. Perquè fan nombres, ni més que menys, compra un bitllet o dos, i esperen per veure vam que el treu en esport. I llavors hi haurà del senyor que el tregui. Un any va fugir i el van anar a calçar per aquí darrere, però en cap avui és mal de fer perquè ara ho tenen més bé. Ara ho tenen en condicions. Llavors està de qualsevol manera. L'esport es va escapar, enguany no s'escaparà, no. L'any passat tampoc. Però, què ha que dir? Que aquest costum és cosa de la decisió del poble. Fa molt d'anys que es fa. L'antic és polit. O jo li trob, perquè jo ja ho som. Jo m'alegre, però d'una banda tempen. I no el trobi raro perquè n'hi ha d'altres que fan igual. 775. Em vols una? Dius a la llegenda que Sant Antoni, quan anava al desert a orar, trobava dàtils, que era la seva subsistència, cítrics i esgarbons. Que els garbons són com unes palmeres petitones. La gent ha agafat aquesta tradició i per Sant Antoni s'han de menjar dàtils. Jo t'ho tinc que dir que nosaltres fa 27 anys que venim i cada any volen que vinguem i per fer tradició. La gent se menja els dàtils aquí a la plaça i torna i repeteix. Els dàtils han de ser dolços i les taronges s'han de vendre en brot, si no la gent no les vol. Coloma! Te regala això! Fa il·lusió una taronja! Idò, te la regalam. Gràcies! A Sant Antoni s'han de donar així, en ram. En temps se venien els dàtils verds, però el que dèiem aquí es mussen, que eren massa secs, i que els dolços agraden més, que són madurats a la palmera. Els garbons, la gent en demana per tradició, però avui en dia són difícils de fer, són cars i estan protegits, i has de fer un permís especial. Les dàtils, hi ha de 5 i de 3 euros. Són madurs a la palmera. Aquests són dolços. Sí, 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 sí. Adéu. Antes només era festa Ciutadella, però després el Consell Insular va fer que s'hagués tota Menorca. I ve gent d'altres pobles a veure la festa. Quin preu té aquesta pulsera d'aquí? Les braçaletes, aquelles de més a la punta, 6 euros, i les estrenades a 7. I aquesta que és molt xula? Aquest tipus a 12. És un metall aquest? És tamac, és una aleació, és antialèrgica, està feta d'alumini. És antialèrgica? Sí, queda brillant, no s'embruta, no queda fosc. Espera, me la puc provar? Sí, i tant. Si vols de més menudeta, potser en tinc alguna per aquí, eh? Allà hi ha una més petita, però m'ha semblat que era petita. Vale, no, és que va bé que ajusti un poc, perquè si no el que fa és que es dona la volta, gira tot d'una. Ah, vale. És cuero i és aleació. Sí, és pell i el zama, que és una aleació d'alumini. Encara dona la volta. El vama quedaria més petita. Trobo que potser aquella mida potser serà millor, eh? Ara l'he vista i és un poc més petita que aquesta. Tot just estirarà un poc, però després la pell s'anirà. I d'home, quedaré aquesta. I és producció pròpia, aleshores ho fem jo i la meva dona i ja duem un temps treballant aquí a Menorca i algunes vegades hem de sortir fora també, anar a Mallorca alguna vegada i a la península. Avui en dia si no treballes alguna cosa original amb la competència que hi ha de fora dels mercats grossos has de treballar-ho un poc més, el tema de la creativitat. Sí, aquesta te la puc fer venir, si no és que és massa...
jo visc aquí, que per ara és un privilegi aquest dia és viure en aquesta plaça, que és el patró, aquest dia Sant Antoni, és el patró de Menorca, i aquest dia és un dia especial per tots nosaltres, els ciutadellencs, que vivim aquest patró. El vivim amb molt d'il·lusió i amb molta alegria. I aquí, nosaltres jo aquest dia girem a xec de Menorca, venc a comprar els dàtils i les taronges de Sant Antoni, que són, donen molta vida i molta sort. I aquesta casa que tinc, pues, és que tothom. Aquí, jo convido aquí família, amics, tothom que vol entrar aquí, això és casa seva, i disfrutem d'aquest Sant Antoni gloriós, que per molts anys el puguem viure. I a partir d'ara, mos conec a vosaltres, i si voleu acompanyar-me, això és que vostre, a fer un vinet, una cervesa i una picadeta. Vinga, això és que vostre, pugeu. Joan. Espera, passo. Pujau per amunt. Com us davantes, aquesta casa venen tots els familiars i tots els amics que jo tinc, que són molts. I feim una estona, una picadeta, una canyeta o una coseta, però Sant Antoni, aquesta casa fa festa, que té l'honor de viure en aquest puesto, i aquí es cau tothom. Meu fill, també no en Charlie, la meva nora Eugènia, els consogres allà Conita i Guillermo, i amics d'aquí íntims, i la meva neta, la primera neta que tinc, es diu Marta. Marta Llaré. Ja va néixer del Barça. Aquí està comprovat que ja, quan va néixer ja li van fer això. Aquí, en aquesta casa, som bastant culers. Jo, per sort o so, pues, som president de la penya del Barça Ciutadella, que fa 27 anys que la vam fundar. I bueno, i diu vos que aquí a aquesta casa hi ha Barça, Madrid i tot. Bueno, i ella, la meva dona, Esperança, sort d'ella, això ho feim tot, ella ho organitza tot, i sort d'ella ho feim. Olé. Ho hem de dir. Molt bé, molt bé. I cada any feim aquesta cosa gràcies a ella i a el que feim, la família i tot. Ei! Bueno, i aquí també tinc, com bé cada any, que fa molt d'any que som amics, la figura d'ex, ja t'ho diré, i en Crit Joanico, que cada any tinc l'honor que vengui a veure'm molts. És com punxar-lo, això és impepinable, no m'ho podem perdre. No. Han vingut a Ciutadella i a Matas per veure vos. Jo m'anim a fer! Anim a passar ses festes. Quina? Ses festes de Sant Joan. I ara es caragol del fort, ses ballades volaran. I després des totes netes, totes netes, netes i cosines, sí. La festa de Sant Antoni és una festa molt polida, de tradicional 100%. Cada any aquí a la plaça pues, la celebrem moltíssim, en família, amb la plaça amb molt de goig, en tots aquests puestos de venda que hi ha, de dàtils i garbons. Un temps hi havia garbons, ara només hi ha dàtils i taronges. Però amb una festa molt, molt, molt polida. Vull provar. Cal que estuvo. Com és el mallorquí? Mallorca. Gràcies. Vosaltres, diferent en el vostre, no?
Bueno, un poc, sí. Diferent, ni més bo ni més xerec. Nosaltres hi posem més, més de sang, més... Prou més sang i més sí. Prou fonoll i tot, sí. Nosaltres no... És diferent, però... El, capó, el, po, el capó va més gros, no? Idò, estic content. Moltes tardes més. No, doncs pues moltes gràcies. No, a vostès. Com a artesà que som, m'ho van convidar el primer any, per mi era, crec que era el 2004, i bueno, i troc que una menys una vegada cada any venim aquí a Ciutadella, tinc una empresa artesana, procuro d'aguantar un poc la feina, a preparar les coses que sé que aquí se tenen més demanda, i deixo la feina preparada, que tinc 3 o 4 empleats allà a Inca, que és el meu poble, i bueno, sempre és bo conèixer, malament tots siguem de Balears, diferents, els diferents costums que hi ha un puesto i l'altre. Com que tot és fet nostre, pues, canvies impressions amb la gent, veus el que agrada, el que no agrada, i a vegades tenen un contacte molt directe, i un s'alegra molt de dir mira, l'any passat va d'això i me'l va agradar i que la gent torni, per jo estan el més important que els dobbes. Moltes gràcies. 5 euros, jo. Hem aprofitat per comprar camallot i és molt semblant a un esquixot de Menorca, també és una baixada de Mallorquina, que és també totalment diferent que tenim nosaltres, molt més mantegós, molt més baixat, també molt bona. Els menorquins m'ho sol agradar molt més i després també, dins que tenim una oferta bona amb fuets i tal, pues, per provar-ho, per fer un poquet de picateo i la cosa va bé. Com molt de menorquins vaig a Mallorca i quan hi ha fira o mercat a Mallorca també aprofitant per anar-hi i ara que hi ha la possibilitat de comprar producte de les illes a Menorca, pues, encantats. Tots ambients, el mercat és ambient. I després els productes pues, aprofitant per fuets o per sobrassada de Mallorca. No sé aquest senyor ha posat espinagades, que a Menorca no els hi coneixem molt, però la gent que ha anat a la població els hi coneix. I s'ambient, a Sant Antoni. Sant Antoni i Menorca sense mercat tampoc seria res. Aquest és de chai. Aquest és el que aprenen a la Índia. Veus? És un te que aprenen a la Índia i el barregen amb llet. Eh? Sí, ¿sabes el tipo chai? L'has tomat una vez, este que va con leche. Sí, es va bé? Sí. Digue'm. Quin m'agrada a mi, l'encens? Pues... Mira, hi ha aquí, aquest és l'incens natural, l'espígol. Aquí a mi el que m'agrada molt és el de lavanda. El de lavanda, i aquest és una barreja. El rústic, olora'ls així, si vols. Mira, n'hi ha algun aquí, encens? Els fa un artesà així, un a un, aquests. Un a un. Mira, este es el de eucalipto. Lo puedes dejar aquí luego, ¿eh? El de alfábrega este, el de albahaca también es muy bueno este. Claro, siempre utiliza la misma base y luego ponen las plantas trituradas, ¿vale? Claro, que te lo pongo aquí. Mira, aquí lo tienes. Toma, te cobro el incienso. Que no es mío, 4. Vale, majo. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Quant estàs? Quant és l'oliva? Fem potets de 4 euros, potets de 5 i de 9. Tot el mateix preu. Després tenim bacallà. De quina, Maria? De la mallorquina. D'aquesta verda. Sevillana. Sí. La mallorquina. La mallorquina ha vingut d'anxova. La mallorquina i la mallorquina duem la novella i després la vea. Després duem de Jaén, que és la prescuda. Quina més bona? Per jo, la mallorquina. La novella és la més bé? La novella és més forta. Més forta de gust. Sí. Aquesta ja té un parell de mesos i ja és un pan més suau. I aquesta és la de Jaén, que és més dolça, és més fluixa de gust. I això són ais? Ais. Vol tastar qualcun? No, gràcies. Vol tastar tu? Sí, un. Vinga, tasta. Veuràs. Pareixen mal·les. Ai que sí, que pareix com una mal·la. Però deu fer gust d'ai, no? No, és molt suau, no repeteixen. Fa clic-clic, creix una mala. No repeteix gens. No vol tastar una oliva pensida mallorquina. Està així? Bueno, aquesta s'agafa així ja a posta. Se deixa pensir. I aquesta la venem natural, però a partir d'aquí se la pot trempar. Si la vol posar amb una mica d'oli, vinagre, ai, una fulleta de llorer... Bueno, les dues típiques mallorquines és la trencada verda i la pensida. Que se va anar novella o ja més veia. Gràcies. Nosaltres som d'Inca.
La senyora ve d'aquí, Mari, de Pobla d'Olives. I ja fa un parell d'anys, no, Joana, que venim, que hi ha camió, que fa barco, i fa un parell de dies per aquí, i bueno, és interessant. Anem a Ferreries, a Leó, a Maó, mos coneixen i ja, pues, ja tenim una clienta feta, una clientela feta des de ja fa un parell d'anys. La gent ja ve directa, inclús gent que diu l'any passat me'n vaig a tu aquesta oliva i la tornen a volar. L'oliva mallorquina se demana molt. Enguany com a novedat en duit pinxitos aquests que els prepararan nosaltres. I a Mallorca feim parell de mercats, feim bastant de pobles, a part de que després feim les fires. Perquè fem els pobles i quan hi ha la fira pues, també hi anem. El de 5. Vale. Te voy a estar. Han venido a buscar ya un par de botes. Pues sí, me parece que ha venido el hermano. Hermana, mi hijo, mi... Exactamente, se lo han llevado todo. Hola. ¿Le pongo caldito? Sí, sí. ¿Algo más? Sí, me pone... Dígame. Eso es como el calcabarra. ¿Alcaparrones? Sí, a ver, este me pone... ¿De 4 o de 5? De 5. Mira, mira. Hola, mira. ¿Algo más? No, ya está. 10 euros. ¿Quieres? ¿No te gustan las aceitunas? Sí, seguro que sí, que te gustan. Gracias. Adiós, gracias. Passa, passa. L'acompanyes tu, no, aquest senyor? Hola, bones tardes. Com ho tenim, senyors? Sí, el que s'hamburguesa no ve en pa, no? Ve en plat i patatetes, que va bé. Vingui, de vostès diran. Una hamburgueseta amb patates, una salada marinera i escarrer de bé, eh? Et jove, un entrecot. Com anirà, la carnata? No és punt. Gràcies. Això és un negoci que fa un any i mig que està obert. Bueno, jo som el gerent amb un altre soci, que és Ditsa Buina, que estem tots dos aquí fent una miqueta de feina per treure un sop en man. Bueno, el pla més important per nosaltres, Sant Antoni, és que la mala romana, que és el moment d'esvermut, diguéssim. I la gent surt i fa un refresc, fa un aperitiu i un poquet de calamada romana és el més típic. Després, a nivell de restaurant, cadascú posa la seva carta i posa els seus menús i els seus productes i no hi ha res que sigui específic per aquest dia. Nosaltres des d'un principi que fan les comandes, donem un torn i en el segon torn ja és més damunt les 3 i quart i ja anem una miqueta més alliberats perquè hi ha un bon vermut. Quan hi ha el professor dels tres tocs i tot el tinglado, pues, el vermut és molt important i fins les dues no obrim el menjador. Com ha anat, joves? Eh? Toni, per favor, cobraràs a la senyora, a la 26? Ja està. L'organització parteix a partir de les dues. No obris menjador abans, perquè si no seria un caos. Donar les dues coses a la vegada és impossible. Nosaltres tenim molt pocs minutets els dies de festa i procurant tenir de més els dies que no és festa. I són els dies que nosaltres davant d'empenya perquè ara, en les èpoques que estem, els moments de feina es tenen que aprofitar. Que es plat crema molt. Festa. Festa. Aneu per aquí, porcelleta, la ciutadella. Avui celebrem la festa de Sant Antoni, que és el patró de Menorca. Llavors tenim l'Antoni qui fa festa i ens convida en aquest dinar. I a més celebrem la festa de Sant Antoni, que representa la diada del poble. L'Antònia, que és aquella senyora molt guapa. Antònia, qui fa festa? Salut! Quin vols? Que va, és igual, que treix. Sí. Bé, som el provant aquest també, aquí som. Aquest formatge té un any. Un any, dos mesos és més vell. Aquest neix per ser vell i no gens salat. Bon. Tot? Sí. Vaja. Merci. Gràcies. Tu. Bueno, des d'aquí tenim un forn a Ciutadella, de la Vetginera. I quan jo soc de Sant Climent, perquè clar, duc això, els productes de Sant Climent. Però el que volem nosaltres en si és tot això d'aquí. Ara com veig, me queda molt poca cosa.
Aquest pa, aquest 100% natural, i després hem fet un altre exclusiu per Safira, que també s'ha acabat, que era rústic, que du doble fermentació, perquè així vistosament és millor. Saps cervesa nova de Sant Climent? La cervesa del molí de foc. Molí de foc, i la veritat que és molt bona. És molt fineta, s'ha caracteritzat, la veritat que no te'l puc dir, però... És 100% natural. És 100% natural i és molt fineta, la veritat. Molt bona, molt bona. Per exemple, si avui l'obres i demà la vols seguir beguent, doncs no perdus res, com que no té additius. Però aquesta cervesa fa que sigui... Bueno, que no perdi. 3 euros. Gràcies. Fa 8 mesos que la fan. I vamos, no dona abast. Després fa una altra que és de blat, que nosaltres justament dissabte la vam acabar. La gent de Menorca, pues, la demana. La demana perquè el seu preu és elevat perquè s'ha fet aquí, tot és manual. Les etiquetes i tot és manual. Veus? Tot això és manual. Però bueno, té molt bon sabor, eh? Avui hem celebrat Sant Antoni, que jo faig festa. El fill, tenc un fill fa... 47. Fa 47. I hem celebrat el dinar, hem fet un dinar, de tota la família. Dels nets, tenc 10 nets, en tenc nets i netes, i bueno, i 4 gendres, 3 gendres i una nora. Normalment cada any un pare mos convida a tots els dies de Sant Antoni a celebrar-lo, diguéssim. I a part se l'aprofitam els anys seus. I clar, també aprofit que... Dos en uno, eh? Sí. Jo estava amb un llent i ell a les 7 va néixer. La petita s'acolla. La petita s'acolla. Hola. Hola. Tots són la ciutadella. Tots és una... encara tots units. No n'hi ha cap separat, encara gràcies a Déu, tot va bé.